Bona tarda, confinats. Avui comencem amb dos bons amics i ornitòlegs des de les Terres de Ponent. Allà tenen molt mala connexió a internet. No podem mirar Netflix, però tenen molts ocells al voltant de casa. El sentiu? Això no està preparat, eh? Hi ha un cucurrallar aquí mateix, ara. Mira, està perseguint una garça. Bon dia, confinats. Som el... El José Guerra. I el Marc Gálvez. I estem al FES, al vell mig de la plana de Lleida, a l'altra punta de Girona, Pons, què tal? Estem al poble, o sigui que és una casa urbana, però estan a les afores, llavors doncs hi ha moltes espècies que es deixen veure i s'apropen bastant. Tenim cada nit torlit, mussol banyut cantant, ens acaba de passar una pescadora fa una estoneta per sobre el poble. Res, només enviar-vos un missatge d'optimisme, que tot això passarà, i a sumar espècies, introduir les llistes a Ornito, val? I que això és important, que així fem ciència ciutadana. Ja us veig com en Xavier Riera, de l'Institut Català d'Ornitologia, que ens fa una introducció a aquests cursos online per aprendre a identificar ocells des de casa. I aquí estem mirant ocells des de la finestra. D'ençà de la situació d'emergència i del confinament a casa a causa del coronavirus, des de l'ICOP hem començat a fer cursos online gratuïts i de moment estem programant, hem fet ja 3 edicions del curs d'identificació d'ocells comuns des de la finestra de casa. Aquest és el primer curs que hem fet online, perquè ha estat tot a correcuita, però properament en programarem d'altres, com il·lustració científica, com identificació avançada, com fer servir ornito.cat, etc. Per tant, us animo a que entreu al web i us apunteu al curs que us vingui més de gust. A part d'això, a Catalunya ja s'han vist més de 150 espècies d'ocells diferents aquests dies, en més de 150 localitats, i per gairebé 300 observadors. Entre elles s'ha vist el rossinyol, un ocell típicament migrador, que ve de l'Àfrica, i aquests propers dies el sentirem cantar matí, tarda i nit molt activament. Estigueu atents!